dic Juan Luis Balaguer, tinc 21 anys i visc a Espassim. I aquesta nena? Somio que sóc un guerrer, un guerrer que va a buscar la seva princesa. De vegades parlo amb somnis i de vegades m'agrada parlar amb gent, no m'agrada estar sol. Jo tota la vida volia ser filòleg. Aleshores, el dia abans de matricular-me a Filologia, em vaig matricular a Psicologia. Tinc una germana, síndrome de Down, i ella és la culpable de per què estic aquí. És a dir, el dia abans vaig decidir que podia fer més ajudant, donant suport i acompanyant a persones com la Mercè que no dedicar-me a la literatura, que hi havia molta gent que ho feia. Justament vaig entrar perquè vaig veure tot allò que a la Mercè no se li havia fet i que s'hagués pogut fer. Anar a l'escola ordinària, per exemple, haver tingut més suports en comunicació, per poder expressar-se millor, haver tingut més ajut per poder-se desenvolupar millor socialment, haver-la ajudat a viure amb més independència de la que té. Aquesta és la motivació. A Espassim, sota el paraigües de la Fundació, tenim una escola d'educació especial que atén a nens i nenes amb greus afectacions de tipus psíquic, físic i plurisensorial, d'edat d'entre 3 i els 18-21 anys fins i tot, i està com qualsevol escola, té l'àrea d'infantil, primària i secundària. Tenim 9 serveis residencials, tenim des de petita infància a edat adulta. És una llar com casa teva com casa meva. Tenim una programació per cada llar i després sempre tenim un tutor referent de cada un dels nens, nenes o noi, noia. El nostre objectiu o la nostra feina amb els nens, les nenes i els nois i noies és que es trobin a casa seva o com a casa seva, perquè n'hi ha molts nois, sobretot els adults, sí que tenen pares i tenen casa seva, vull dir, no pretenem substituir-ho, però sí que allí s'han de trobar com a casa seva. I en el cas dels infants, que molts d'ells són nens que no tenen pare i mare, que són nens tutelats, pretenem que trobin aquest calor que tot infant ha de tindre. La societat no està preparada per tindre aquests superguerrers. No? O sigui, són guerrers amb tot, amb somriures. La gent els hauria de conèixer. No? Allò és que a vegades dius tu, ui, avui tinc un mal dia i te'ls veus que fer una capsa de colors per tu són 5 minuts i per ells són mitja hora. I a l'esforç que fan et planteges tantes coses com a persona, tantes, que dius en quin moment jo puc queixar per això o per l'altre. Ells t'ensenyen a que un somriure val molt. I amb la societat que tenim ara, els somriures no valen. Hi ha un esforç extraordinari que estan fent aquestes persones per ser-hi, per comunicar-se, per interaccionar. Un esforç que no es correspon amb el que està fent la pròpia societat cap a ells. I la tendència és excloure allò que no és estàndard. A partir d'aquí, el que encara és menys estàndard s'exclou encara més. La lluita nostra és justament que aquests nens, aquestes persones adultes, visquin i interactuïn on hi és tothom, que és a la societat, a la comunitat. Quan tinc una estona, sempre estic al meu estudi dibuixant o fent cartes d'amor. Soc un poeta. Les oles del mar sempre calmen la meva veu. Tu mires per més enllà. Tu sempre has estat al meu cor. Sempre estimaré la persona de la meva contrada. Hi ha moments molt agraïts, molt. I no es paguen amb diners aquests moments. Que treballes molt i que ningú veu. I aquest ningú són les grans institucions, les gent que ni ens coneix, no? Per ells són números, per nosaltres tenen noms i cognoms, no? Com tenim nosaltres.